Doncs bueno, jo crec que amb tot això hem fet un bon repàs al que ens portarà Netflix els propers mesos, el proper any, més o menys, a les nostres petites pantalles de cases nostres, si encara volem seguir pagant Netflix, que ja veurem. Ai! Així que t'has passat el cap de setmana rascant-te la polla mirant Harry Potter. 100%, o sigui, he tornat a la meva infància i he tornat a veure tota la saga sencera de Harry Potter perquè la van ficar en català a HBO Max. I aquests dies he estat veient també primera i segona de Sam Raimi, vull veure la tercera. És que clar, són pel·lícules que són, joder, són història, són part de la meva infància, però probablement no havia vist des de fa 15 anys o més. Llavors, tornar-les a veure ha sigut una sensació diferent. Primer, per exemple, he pogut veure Spider-Man sense estar simplement fixant-me en què és Spider-Man, sinó ara, sent adult, sabent qui és Sam Raimi, sabent tots els seus detallets, que si els rellotges, que si els ulls, que si no sé què, que si aquest toc de terror... Hòstia, i ho disfrutes d'una altra manera, no? I Harry Potter també, per exemple, a part de que ho he pogut veure tot en català i tal, que vulguis que no, canvia l'experiència, també ho pots veure des d'un altre prisma, des de la intenció que té cada pel·lícula, o sigui, és a dir, tot és una saga conjunta, però cada pel·lícula d'alguna manera té la seva intenció. La primera ens presenta doncs, amb l'edat que tenen, infància, més joc, la pel·lícula és molt més clara, tal, no sé què, però per exemple ja arribes a la quarta és una pel·lícula d'adolescents d'institut portat a Hogwarts, però o sigui, 100%. I és algo que mola veure-ho des d'aquesta distància que ja han passat els anys i ara sóc una mica més adult i ho veig d'una altra manera i mola molt reveure-ho. I, hosti, saga Harry Potter vaig estar una setmana i un dia veient una pel·li cada nit. I ho recomano, mola molt, perquè veure-les totes seguides és com, no sé, s'entén tot molt millor. Me'n recordo que abans em ballaven moltes més coses perquè, coi, al final passaven d'una pel·li a l'altra no sé quants anys, no? Però al veure-ho tot seguit com ho entens molt, molt millor. I també he disfrutat molt del doblatge en català, també reconeixent veus, etc. També els actors i actrius que doblaven en Harry, l'Hermione, en Ron, quan eren més petits, doncs també tenien unes edats molt més, eren més jovenets i tal, i la veu és diferent, com per exemple doncs, a Musumi amb el Harry o la... com es diu? La que dobla l'Hermione, que son pare és la Michelle Janet. Ah, sí. I mola molt veure-ho això, des d'un punt de vista més adult i les he disfrutat moltíssim, la veritat. Quan fa tu que no veus Harry Potter? Tu ets faníssim. No fa bastant, Cada 2 per 3 me n'acabo ficant alguna, perquè sí. I, al igual que Sam Raimi, les de Sam Raimi i Spider-Man, cada 2 per 3 l'acabo mirant. Quan va canviant de plataforma, sempre l'acabo mirant. Ah, mira, l'han ficat aquí. Mira, l'han ficat, pum, play. Sí. Però el curiós de tot és que són 2 sagues que cinematogràficament es van estrenar a partir de l'any 2000, si no recordo malament. El mateix any 2001, igual que El Senyor dels Anells. O sigui, i totes anys. O sigui... ja s'està planificant fer un reboot. Bueno... Spider-Man ja els ha tingut. 2 o 3. O 3. I Harry Potter ja estan planificant fer la sèrie per fer un reboot de tota la història. O sigui, han passat 20 anys. I tornem a començar de zero com si no hagués passat res, que és una cosa que em flipa. Abans s'esperava més per fer un remake. Això, anava a dir, perquè llavors la teva crítica és que es faci un reboot o que creus que s'hauria d'esperar més per fer aquests en concret. Però és que Spider-Man és un món a part, o sigui, el tema de Spider-Man, vull dir... Bueno, no sé, és que m'és igual, la veritat. Sí, jo crec que Harry Potter, fins que Daniel Radcliffe no tingués pates de gallo i cabell blanc, no es pot fer el reboot, saps què vull dir? O sigui... Hi ha una llei no escrita. Hi ha una llei no escrita que és com... Hòstia, s'hauria de fer el reboot quan pot aparèixer el Harry Potter de la peli com per darrere i surt fent de mendigo per darrere o alguna cosa i ja està. I és un senyor gran, però potser no tant d'hora. És que és com estrany, a més perquè no és com quan va acabar Harry Potter i van fer les bèsties màgiques i no sé què nassos, sinó que és exactament la mateixa història. O sigui, és exactament el mateix, el que volen fer és, en aquest cas, en format sèrie, a HBO Max, una temporada, una pel·li. És a dir, no, una temporada, bueno, una pel·li, un llibre, clar, siguem... Bueno, un llibre. Sí. Una pel·li. O sigui que, em sembla, no sé, a veure com els hi surt. Sí que està clar que ho poden enfocar una mica diferent,
no? Perquè ara amb totes aquestes històries segurament inclouran moltes més molt més de politiqueo, no? De ser políticament correcte en els temps que corren ara, segurament és molt diferent que a principis dels 2000, i amb això sí que està guai poder-ho veure des d'aquest punt de vista també, però igual és una mica massa d'hora, o sigui, jo crec que i veient tota la saga... Però tu creus que ha caducat les pel·lícules de Harry Potter? Jo crec que es mantenen molt bé, potser no... Segurament sí que a dia d'avui el personatge de l'Hermione es tractaria molt millor, perquè a vegades està com una mica allà, la veritat, i, bueno, que no s'hagi dit ja, però sí, segur que li poden donar un toque i tal i qual, però també podríem haver esperat una mica més i no s'hagués mort ningú. Creus que ficaran un personatge trans només per tocar els pebrots a J.K. Rowling? No, perquè suposo que deu tenir la seva mà amb aquestes coses, vull dir... Sí que és veritat que, ara que ho dius, no recordava tot aquest merder amb la J.K. Rowling. Sé que potser tot aquest ser políticament correcte i tal tindran com una línia marcada per part seva de, bueno, vale, ok, però ni trans, ni gais, ni no sé què. Vull dir, potser per part de la J.K. Rowling no sé fins a quin punt tindrà a mà en poder decidir aquestes coses. Bueno, no sé jo crec que últimament J.K. Rowling està... Jo cobro el xec i feu el que vulgueu ja, perquè... Sí, oi? Bueno, no sé, com va acabar tot el tema de... Tu sabràs millor. Tot el tema del Dumbledore, que deia, bueno, sí, és homosexual, però bueno, tampoc... En les pel·lícules i els llibres tampoc és que es digui com molt obertament, ho va dir com per sortir una mica del pas, no? Realment no hi ha una cosa en ferm allà que... Bueno, les pel·lícules sí que es veu que és gay, perquè a Bèsties Fantàstiques, bueno, t'ho diuen que té una relació amb un home i no passa absolutament res, no... És que veus, Bèsties Fantàstiques les voldré veure ara perquè no les he vist mai. Però és que són una merda, tio, o sigui, veus que té un potencial impressionant per fer coses xules i és que un dia vaig resumir-ho que és el personatge arriba a un lloc, intenta trobar una cosa, passa maldecats, moltes bèsties, apareix un dolent, desapareixen. Tornem-hi, el protagonista va a un altre lloc, un monstre, apareix el dolent, desapareix. I és tota l'estona la puta mateixa merda, que no canvien l'estructura per res. No sé, a mi em va decepcionar molt perquè la primera era entretinguda, però a partir de la segona, tio, és que no hi ha ni arguments, s'ho passen tot pel forro. I què, et donen 2 o 3 detallets a dir, com Harry Potter, o això que no ho sabíem, o això em dona una perspectiva sobre X tema... T'amplien més l'univers, que això està guai, però clar, el que t'amplien, jo què sé, té prou xitxa per buscar-li un argument que no sigui una cosa tan genèrica de fondo. Podrien haver-s'hi matat més. Però, no sé, ja et dic, a mi em va decepcionar més els problemes que van tenir amb Johnny Depp, anem canviant el dolent, cada pel·lícula, dius, hòstia, tampoc t'acaba d'enganxar. Que és el que molava a Harry Potter, que sempre eren els mateixos fent les pel·lis. Si et van canviar els sectors, et toca una mica els pebrots. Sí, bueno, això vull dir, en Harry Potter i en qualsevol producció, sempre que hi hagi un canvi d'actor o el que sigui, sempre és una miqueta com... Sí. Però bueno... I aquestes de Bèsties Fantàstiques són molt... O sigui, passen molt fora de Hogwarts i tal, o també hi ha molt de Hogwarts? No, molt de Hogwarts no hi ha, no. No hi ha molt de Hogwarts. És que jo és el que pensava, dic, hòstia, molaria, després d'haver vist tota la saga i tal, dic, tinc ganes de veure coses com de fora, saps? Com és el món, diguem-ne, Muggle, quan es barreja amb el món màgic i veure-ho més... i no veure tant d'estar dins de Hogwarts. Tampoc el tracten gaire, jo crec que és més una espècie, no sé com dir-ho, com... A mi em recorda una mica l'estil de l'amenaça fantasma, que és tot el politiqueo que hi havia darrere per després acabar veient la trilogia original, doncs una mica és el mateix. Et fiquem tot el context de fondo que va passar abans perquè entenguis per què Harry Potter passa el que passa. No. És que a mi em molaria veure doncs això, o sigui, com conviu el món Muggle amb el món màgic, com s'ho fan i com és el dia a dia en el món, no només a Londres, sinó en el món, que ho pots fer a Londres i que d'aquesta manera dones a entendre que així funciona tot el món, però que em molaria més context fora de com és la vida d'aquests mags i com entre cometes amaguen qui són o on viuen, saps? És que ja quan llegeixes els llibres te n'adones que J.K. Rowling no ho té ben pensat. Com es barregen els dos mons. Perquè és com les pel·lícules de superherois, si tu pares a pensar, és impossible que existeixin superherois i persones normals en un mateix univers i que quasi no
no tingui importància una cosa amb l'altra. O sigui, els superherois van per la seva banda salvant l'univers, però els importa una merda, els humans, al final. Sí, perquè, joder, s'acaba el món perquè venen malvats a l'espai i destrueixen la Terra. Quina importància li donen a les persones al carrer? Cap. És, oi, sí, hem patit una invasió i ha vingut un tio emmascarat i ens ha salvat. I tampoc ens importa qui és. I per això es va fer The Voice.